La Torre de Marola es troba al sud del municipi de Puig-reig, en un petit turó sobre la riera que li dóna nom. Està situada a tocar de la nova església de Santa Maria de Marola, consagrada el 1611. Al seu entorn de llevant es conserven restes de dues cases abandonades a mitjan de segle XX i una desena de tines, probablement del segle XVIII. La torre va ser aixecada a cavall del segle XIII i XIV i se'n mantenen dempeus al mur nord, sencer i coronat per merlets, trams dels costats est i oest i tota la seva base. Encara s'hi poden identificar els nivells dels sostres originals per les restes que se'n conserven a la cara interior de la façana nord. La intervenció efectuada al monument ha assolit dos objectius fonamentals. D'una banda, la consolidació de la fàbrica medieval, que ha arribat als nostres dies. D'una altra, el reforç estructural d'aquesta, que ha suposat alhora la recuperació de la seva significació històrica i de la volumetria de la torre amb un nou llenguatge arquitectònic, tot permetent el gaudi del paisatge i del monument al visitant. La nova arquitectura dialoga amb la preexistent i s'alça sobre una base de formigó de calç que configura el primer nivell, damunt el qual s'aixeca un entramat de fusta format per 7 trams d'escala que encaixen en els nivells dels sostres originals mitjançant 3 plataformes horitzontals que fan de mirador.